Francesc Aluges i Oliana té 90 anys. De formació autodidacta, ha estat el referent de molts rubinencs i rubinenques a l'hora d'aprendre idiomes quan les acadèmies i els centres especialitzats només eren una quimera. Ha estat cronista, autor de poesia i prosa i considerat un intel·lectual de vocació. El seu àmbit de treball, reduït a la seva habitació despatx, s'ha projectat cap a un univers rubinenc molt extens. Si haguessis de donar la benvinguda a una persona, jo què sé, un alemany, que vingués a Rubí, com li diries a aquest senyor alemany que només sap parlar la seva llengua i que arriba a Rubí? Com seria una salutació amb un senyor alemany? Guten Tag. Guten Tag. I si haguessis d'explicar-li alguna cosa de Rubí així d'entrada, que és una ciutat, tot això, com li diríem? Rubí és una kleine Stadt. Sie können sie besuchen. La pot visitar vostè. La pot visitar vostè. Sie ist sehr schön. És molt bonica. Ich wohne in Rubí. Visc a Rubí. Und ich bin sehr glücklich hier. Soc molt feliç aquí. Rubí és bonica? Diu, jo diria que sí. Però ens ho creuríem? No sé, jo crec que és bonic. Sí. I ha estat content el senyor Aluges, 90 anys a Rubí? Sí, sí, estic content. Em sento orgullós de ser rubinenc, estimo la meva ciutat, potser perquè no m'agrada, però... Això és el que aquí volia entrar, perquè sé que a vegades recordem o alguna frase d'un ínclit, anava a dir literari no, polític, però inspirador del règim dictatorial, que deia una frase... Vols que te la digui? Sí. Deia, amamos a España porque no nos gusta. Los que la quieren porque les gusta, la aman con una voluntad de contacto. Nosotros la amamos con una voluntad de perfección. Sobre José Antonio. Sí. I per què aquesta cita? D'alguna forma ha marcat aquesta cita de José Antonio, del senyor Luger? No, de cap manera. No. Jo sóc a les Antípodes. Sóc a les Antípodes. De quina manera és a les antípodes? Què seria el contrari o a les antípodes d'un pensament nacional-sindicalista que en aquell moment es deien? Quin seria l'antípode del nacional-sindicalisme? El catalanisme, per exemple. El catalanisme en tots els seus aspectes és l'antípode de tot el que podia dir aquell senyor. També seria... Hi ha qui acusa el catalanisme de nacionalistes, els nazis, nacionalistes, nazis... No. Estimar la pàtria no és mai un sentiment nazi. En tot cas, els nazis, els nacionalistes de debò, són els castellans, que tenen un nacionalisme d'atac, mentre que nosaltres tenim un nacionalisme de defensa. Defensar la pàtria no és ser nazi. Si defensar la pàtria fos ser nazi, resulta que els espanyols que van lluitar contra Napoleó o que van expulsar els àrabs foren uns nazis, i no crec pas que ho siguin. Lluitaven per la seva pàtria, com nosaltres lluitem per la nostra. Francesc Aluges gaudeix, i a més, suposo que n'és conscient, de tenir una gran memòria, una gran retentiva. És possible. Això s'exercita d'alguna manera? Es practica. Es té la memòria quan es practica. Si quan tu vas néixer, per exemple, no t'haguessin permès caminar, avui dia fos incapaç de fer-ho. La pràctica porta la funció. La funció crea l'òrgan. La pràctica porta la funció i la funció crea l'òrgan. Fins que no va haver-hi problemes amb els ulls, problemes de visió, la lectura continuada, la continuava lectura sent com una vital, gimnàstica... Continuava sent vital. Exercicis, potser, de mots encreuats, també? No, no he estat mai gaire afeccionat, però n'he fet alguns. Amb mots encreuats literaris, sí, sí, mots sí. Encreuats d'allò que se'n diuen ara sudocus, és a dir, amb sí, números? Sí, tot això sí. Sí. Però no n'he fet gaires. Però quant a la memòria, et dic, l'he practicada molt. De petit jo coneixia el nom de tots els materials químics, de tots els elements químics, sí. De tots els estats americans, de tots els reis visigots, encara el sé.
i naturalment, com que he practicat molt de memòria, l'he pogut conservar. El que passa és que ara em comença a fallar en alguns aspectes. I continua per això fent exercicis per, continuo fent exercicis, per mantenir-la al dia? Quin tipus d'exercicis hi ha ara a la visió? No, la simple pràctica, cap mena d'exercici, la simple pràctica. Escola Montserrat, els estudis agafen Escola Montserrat i com els continuen? Els primers estudis eren l'Escola Montserrat, però jo tenia 4 o 5 anyets i devia anar un any, suposo. Després vaig anar a l'Escola Ribes des dels 6 anys fins que va esclatar la guerra, o sigui, fins als 14. I vaig anar a 8 anys, 2 anys a cada classe. Des del 28 fins al 36. Vaig sortir de l'Escola Ribes quan faltaven 400 dies per la revolta. Com era l'Escola Republicana, què et recorda? Era una escola de grans professors. El teu pare te'n podria parlar. Grans professors, humanistes, amants dels seus alumnes, i ens van deixar un llegat que a mi m'ha servit molt i que m'ha servit per formar-me com a persona. Com a persona i també a nivell del que després ha estat el punt de referència de Francesc Aluges, que ha estat el profe d'idiomes de llengües de la població. Unes ganes per voler aprendre en tot moment, perquè en aquell moment, en el moment que en Francesc Aluges decideix estudiar llengües, pocs llocs hi havia per estudiar. No hi havia gaires llocs. I la primera llengua que vaig aprendre va ser el francès. I després ja va venir l'anglès, però quan jo era molt gran. Quan vaig començar a estudiar l'anglès, jo ja tenia 33 anys. Més ben dit, el francès el vaig començar als 13 anys, a l'octubre del 35. Durant la guerra vaig començar l'alemany, que era la llengua de casa del meu professor. Era el professor que havia tingut a l'Escola Ribes i que a més em donava classes. Parlem de la guerra civil. Sí, sí, sí. La guerra aquí, eh? El senyor Serra era el meu professor del grau superior de l'Escola Ribes, però a més jo anava a classes particulars a casa seva. I a casa seva es parlava l'alemany perquè aquest senyor estava casat amb una senyora alemanya. I després d'haver-me començat l'estudi del francès amb ell, vaig començar amb ell l'estudi de l'alemany. Per què? Perquè l'alemany? Perquè ell simplement m'hi va induir. I com que jo ja era una persona predisposada a tota mena d'estudis, doncs vaig acceptar de seguir la seva oferta. En canvi, l'anglès no el vaig començar a estudiar fins que tenia 33 anys. Amb la mateixa facilitat, perquè tinc entès que quan un es fa gran, assimilar llengües costa molt més que si comences a l'adolescència. No, als 33 anys encara era molt jove i vaig aprendre l'anglès amb molta facilitat. El que passa és que no estudiava mai. No estudiava mai i anava amb persones que estudiaven molt i que en sabien més que jo, però quan es tractava de fer un exercici jo sempre els ajudava perquè elles eren incapaces de fer-lo i jo, sense haver estudiat tant, doncs podia resoldre moltes situacions. Per tant, el tema de tenir una gran retentiva, una gran memòria, això ha ajudat molt. Sí, i tant, i tant. Haver-se de passar poques estones davant d'un llibre... I tant, i tant. No necessitava passar-hi gaire estona davant d'un llibre. I què feia per en comptes davant del llibre d'estudis? Llegia novel·la, potser? No, llegia de tot. A mi m'ha interessat tota mena de lectura. Des del teatre fins a l'economia, des de la química fins a la física, des de l'astronomia fins a el que sigui. A mi m'ha interessat tota classe de lectures. I si tu repassessis els llibres que tinc casa, veuries que tinc tota mena de ciències, tota mena d'arts i tota mena de temes sobre la cultura en general. De tant de llegir, alguna cosa hem de fer i hem d'escriure. Sí, esclar. I he escrit bastant. I he llegit molt. Llegit porta a escriure sempre? No, sempre no. Hi pot haver persona molt aficionada a la lectura i que en canvi sigui incapaç d'agafar la ploma per escriure. Hi ha altres persones que, més ben dit, la persona que escriu li agrada llegir, però no totes les persones que llegeixen són capaces d'escriure ni en tenen necessitat. Potser pot haver-hi aquella reacció de dir, si això ja està dit, si això ja està escrit i s'ha fet tan bé, on vaig jo a escriure i a fer-ho jo, potser? També és possible, també és possible. En canvi, Francesc Aluges ha escrit llibres, ha escrit teatre, sí. I ha escrit poesia. Sí. Però ha publicat poc. Sí, no gaire, no me n'he preocupat.
I això a què es deu? És degut al fet que escrivia per mi mateix, per pura necessitat d'expressar-me i d'explicar-me a mi mateix el que jo sentia i el que jo volia dir, no per dir-ho pels altres. De manera que l'escriptura per mi ha estat com una font, com un desfogament de les meves pròpies idees i la meva necessitat d'expressar-me. No he fet pels altres, encara que els altres també n'hagin pogut participar poc o molt. I això s'explica que no hagi publicat gaire, no me n'he preocupat mai. El Cine-Teatre Domènec, que era un punt de referència durant la guerra, la postguerra, i encara entrats als anys 60? Sí, ho va ser. Què s'hi feia? Per què hi anava la gent? Era atractiu a la sala del Teatre Domènec? Era la clàssica? Era més que teatre, era cine. Uh-huh. El teatre era una cosa excepcional, el cine era una cosa habitual. Vull dir, l'ambientació era un teatre que s'hi entrava i hi havia els seus palcos... Sí, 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 que no ho havies vist tu. Sí, però ho dic per la gent que no ho hagués vist. Ah, sí, sí. Sí, però jo ho recordo, jo era molt petit, eh? I pràcticament tampoc no ho recordo. Per això m'agradaria que ens expliqués com era el Teatre Domènec, el Cine-Teatre Domènec. Hi havia les llotges, però era més aviat un ambient democràtic. Era el cine de tothom, el teatre de tothom, perquè no estava escrit a cap partit polític. Era el Rubí de tothom. En canvi, per exemple, els altres locals tenien una certa idea, una certa ideologia, i quedaven, per tant, vedats i tancats a molta gent que no la compartia. Sempre hi ha hagut a Rubí, s'ha acusat força els que eren de la Càmera o els que eren del Centre Democràtic? Sí, hi havia una separació molt forta. Aquest tipus de separació ha perdurat en el temps? No ho crec. No ho crec. No crec que hagi perdurat. Però en aquella època sí que era una separació molt establerta i una separació que realment enfrontava dos grups ideològics de difícil coincidència. A vegades es diu que a Rubí sempre hi ha dues coses de tot. Dues coses? Dues coses, sempre hi ha dues coses. Ah. Jo, si li he de dir una referència, en el moment que surt Ràdio Rubí, de seguida surt Ràdio Azul de Rubí. Sempre s'ha volgut duplicar. Ve d'aquí, ve d'això, d'haver-hi dues comunitats que ja hi havia a principis de segle passat... No crec, em sembla que una cosa està desvinculada de l'altra. Em sembla, eh? Jo crec que tot això s'obeix més aviat al caràcter nostre, a la diversitat, que sempre hem demostrat en molts aspectes, en moltes activitats, que ha fet que no tothom pensés igual ni tothom sentís les mateixes inclinacions. Un professor de llengües, una persona que està acostumada a sentir llengües, darrerament, o de 20-30 anys cap aquí, suposo que caminant per Rubí, cada vegada ha descobert i ha anat escoltant que es parlen moltes més llengües que, per exemple, doncs, el castellà i el català, que hagués estat habitual. Sí. Se n'ha adonat de... Sí, me n'he adonat. Me n'he adonat. I també m'he adonat que el català es parla molt malament. No únicament pel carrer, sinó per la televisió i per la ràdio. Especialment per la televisió. Ja hem rebut. Aleshores, no, no, dic que ja hem rebut els de cara de televisió. Es parla malament per què? Perquè no s'ha ensenyat el català... En part per o perquè això. No s'ha ensenyat bé el català? En part perquè no s'ha ensenyat. Ara estem pagant la factura no haver-se ensenyat bé la nostra llengua, que és el que corresponia. Però és que tampoc s'ensenya bé i tampoc es parla bé el castellà. El castellà és més ben parlat que el català, però tampoc és un castellà correcte. Quin és el castellà correcte o el català correcte? Com s'hauria d'ensenyar? Simplement posant bé els pronoms relatius, els possessius, conjugant bé els verbs, sobretot construint bé la frase, fer una bona sintaxi, i la gent no ho fa. En castellà, i en català encara menys. En castellà, tot i que s'ha ensenyat sempre, i el català potser pel fet de no haver-se ensenyat o no haver-se ensenyat prou. Ja estem passant la factura. Hem tingut mals professors? No, bons professors. El que passa és que hem tingut mals polítics. Tota la responsabilitat és dels polítics? Sempre reben els mateixos? Jo crec que sí. Dintre aquestes llengües que ha sentit pel carrer, ja que va sentir una atracció pel francès d'entrada, l'alemany, l'anglès, l'àrab no... No m'hi veig en cor. Ni amb,
ni amb l'àrab, ni amb el xinès, ni amb el coreà, ni amb les llengües, per exemple, amb orígens de l'Amèrica precolombina, no m'hi moria en cor, perquè ja comencen per tenir unes lletres diferents i un alfabet distint, amb això no m'hi moria en cor. Suposo que si m'ho hagués proposat també ho hauria aconseguit, però m'hauria costat un gran esforç. Passejant, és a dir, quins llocs de Rubí, si ara girem la cara, veuríem aquí una fotografia de Rubí, la mare de Maca. L'evolució, Rubí ha evolucionat com a ciutat d'una forma agradable, d'una forma establerta, diguéssim, pensant en polígons industrials, l'eixamplament de Rubí, com ho ha vist el Francesc Alujas durant aquests anys? Una mica desordenat. Ha crescut desordenadament? Una mica desordenat, sí. S'ha fet les coses sense pensar-les gaire? Pensant-les, però d'una manera desordenada i potser no prou encertada. Té alguna idea de què li hagués agradat que hagués estat el Rubí a partir del seu gran desenvolupament, és a dir, aquell punt d'inflexió que va suposar la Riera? No en tinc cap idea. El que m'hauria agradat que Rubí tingués una bona rambla, comprens, i que hi hagués més centres culturals, però és una idea general, no tinc cap idea concreta sobre el que s'hauria pogut fer. Una rambla, per exemple, tapant el que és la Riera? Exactament. Diem la Riera, evidentment. De fets, durant aquests 90 anys, si hagués de destacar fets que han marcat el caràcter de Rubí com a ciutat i els rubinencs i rubinenques, la Rierada és fonamental? És fonamental, és un abans i un després. La Rierada és fonamental. Ha marcat el sentit de Rubí i ha determinat el seu futur. És una cosa fonamental. En l'aspecte, podríem dir, urbà i en l'aspecte psicològic. La Rierada marca una època i és un punt de referència. Cada cop ens deia que surt menys de casa. Tampoc és que durant la vida de Francesc Alujas s'hagi mogut gaire de casa. No gaire, no gaire. Però si ara hagués de sortir a passejar, que diguéssim, anem a prendre la fresca, anem a donar un vol per Rubí, hi ha algunes zones de Rubí que no coneix i que li agradaria conèixer? Hi ha moltes zones que no conec. Si hagués de donar un vol, potser aniria fins a Can Oriol, on fa una pila d'anys que no vaig, i abans hi anava amb certa freqüència, ho veia a Can Cercavins. Però hi ha molts punts de Rubí que encara no conec, que no hi estan mai, i potser m'ho diré sense haver-los conegut. No li agradaria anar a donar una volteta per Rubí, agafar un cotxe, que algú l'acompanyés i conèixer aquests llocs de Rubí? Home, sí. M'interessaria com interessar? Sí, m'interessaria, sí, però no és una cosa per la qual senti un gran deliri, tampoc. Catalunya cap on va, Francesc? Catalunya cap on va? On ara anar, vols dir? No sé on va, però hauria d'anar cap a la independència. Catalunya hauria d'anar cap a la independència, cap a la seva pròpia llibertat i a crear el seu propi futur. I si no hi va, serà un camí equivocat i imposat per forces externes. Aquesta convicció de que Catalunya ha de ser independent, creu que Rubí, quan dic Rubí vull dir la ciutat de Rubí, els rubinencs i rubinenques, col·lectivament arribarien a pensar així? Ho faig més gràfic. Amb un referèndum per la independència, quin resultat hi hauria, Rubí? Rubí té molta immigració i això faria perillar aquesta possibilitat. De fet, només haurien de poder votar les persones radicades a Rubí des de fa una pila d'anys. Quants, per exemple? 15-20 anys que tinguessin consciència de la catalanitat i el que és el país. És un disbarat que les persones que no coneixen el país i que inclús en poden ser hostils puguin votar i puguin decidir igual que un català de soca i arrel. Això és tenir por també una altra vegada de que votin d'una manera... Què és el que hem fet malament, doncs, els que portem tants anys visquent a Rubí, visquent a Catalunya? Què hem fet malament perquè hi hagi aquesta por de que no entenguin la independència de Catalunya? No, alguna cosa l'hem fet malament nosaltres? No l'hem sabut explicar mai. Es fa poca pedagogia. Per exemple, es parla de la conveniència i la necessitat de poder-nos desvincular d'aquesta gent, però no s'explica mai el motiu pel qual, o la causa per la qual, aquesta gent es van incorporar al Consell de Castella i es van posar la seva autoritat. Si s'expliqués que fa 300 anys
forces hostils a Catalunya, bèl·liques, per la violència, van entrar a casa nostra i ens van ocupar, s'entendria més els motius pels quals nosaltres volem sortir-ne, i més tenint en compte la forma com ens han tractat. Però com que només s'explica la forma com ens tracten, però no s'explica de quina forma ens van incorporar amb ells, la gent no acaba d'entendre la nostra voluntat de desfer-nos-en. Tot i així, havent-hi la possibilitat d'un dret a decidir exercir-lo en un referèndum, amb 90 anys, Francesc Alugas pensava que arribaríem a aquest moment? No, no ho creia mai. Per mi és un somni. És un somni que em fa viure en els núvols. Em fa viure en els núvols, però l'estic vivint i l'estic gaudint i espero que doni fruits i porti un bon camí. Però no em pensava que mai poguéssim arribar a aquest punt. I en aquest, punt, Francesc Alugas pensa que veurà Catalunya plena i lliure? L'arribarà a veure, Francesc Alugas? No ho crec. No ho crec. Però el que passa, no ho crec perquè sóc gran. Crec que això s'ha de passar, però jo ja no ho veuré perquè sóc gran. El que passa és que hem donat passos endavant i encara que de moment quedem frenats, ja no donem cap enrere. Encara que quedéssim frenats, ja no en donaríem cap enrere. Fon uns passos endavant que un altre dia podrien tenir continuació. El que passa és que la història s'escriu amb anys i de vegades amb segles. I jo no crec poder-ho arribar a veure, però m'agradaria que sí que fos possible que ho veiés i que ho pogués obrir. Una història que queda reflectida amb els llibres que ha anat llegint fins ara, sí. Una història que quedarà reflectida amb els nous llibres. Per exemple, per cert, a la biblioteca, Martí Tauler, la biblioteca, nova biblioteca de Rubí, ha estat mai, Francesc Alugas? Sí, sí. 3 o 4 vegades. I ha anat a llegir, s'ha interessat per veure quins llibres hi ha? No, no, no. No. No vaig. Li sembla oportú, bo per Rubí, per la ciutat de Rubí, pel tipus de ciutat de Rubí, que hi hagi una biblioteca d'aquesta magnitud, sí, sí. Segona en el país? És una biblioteca que ens honra. Ens honra. Com a ciutat? Com a ciutat, sí. Televisió la veiem gaire? Sí, la veig bastant. Quin canal? Sempre el tercer. Tercer. No canvio mai. TV3. Per què no canvia mai? Però no li interessa el que li puguin dir els altres? No, no m'interessa. No, no. De fet, alguna vegada excepcionalment he canviat, però ja dic, és excepcionalment. Jo ja estic ben servit i ben informat amb Televisió 3 i em sento a casa quan es tracta de Televisió 3. No em sento a casa quan, per exemple, és una televisió que parla en castellà. Per internet, sabem de què va internet? S'ha interessat per entrar en un ordinador? No hi he entrat, no hi he entrat. Les facilitats que donen les noves tecnologies en aquest moment d'informació? No hi he entrat. No. Doncs molts rubinencs, moltes rubinenques, el món mundial podrà entrar a internet i veure per una petita pantalla de televisió Francesc Alugas per molts anys. Gràcies.